Per finalitzar la celebració té la paraula el rector magnífic de la Universitat de Ramon Llull, el doctor Josep Maria Garrell. Breument, perquè de fet l'acte ja està, però sí, com us deia al principi, de fet el degà de la facultat us recordava, porto aquí un llibre que de fet és de bàsquet, però crec que és aplicable absolutament a qualsevol tipus d'esport, i era per llegir-vos un tros que, seleccionat de qualsevol manera, em puc haver equivocat, però és un tros que les famílies que tenim fills amb edat escolar i que participen en esports d'equip, de vegades els hi has de recordar, perquè no és exactament el mateix l'esport competitiu amateur, el del que és professional o, si voleu, semiprofessional. Una vegada, i segurament molts ho haureu escoltat, un esportista d'èlit, referint-se als resultats que va obtenir en una competició, va dir una frase que és tremendament dura, que deia el següent. Diu: mireu, en el meu esport el primer guanya, el segon perd i el tercer ningú se n'en recorda. Això aplicat al món professional, competitiu, doncs segurament deu tindre el seu sentit, o deu tindre el seu sentit amb el seu esport. No? Però quan l'esport és amateur, segurament s'ha de buscar una altra cosa. Quan de fet un es planteja que l'únic que compta són els resultats, doncs segurament la probabilitat de guanyar o de perdre deu estar al voltant del 50%. Per tant, amb tota probabilitat s'han de buscar altres resultats o altres valors afegits que evidentment no vagin en contra, si voleu, de lo que és estrictíssimament la pròpia competició. No? El llibre, que us deia que és de bàsquet, està escrit per en Jordi Bargalló, potser algú de vosaltres el coneix, és un entrenador de bàsquet de tota la vida que s'ha dedicat essencialment a lo que és el bàsquet amateur, i que en l'actualitat pràcticament se dedica a ser entrenador d'entrenadors i de fet intenta inculcar els valors de l'esforç en el que són en tot aquest tipus d'esports. No? Llegirem tros, és breu, és aquest trosset d'aquí, i que cadascú se l'apliqui si creu que se l'ha d'aplicar en el context que vulgui. No? És del pròleg, de fet, i el que està parlant és del valor essencialment de la competició i de la segona derivada, si m'ho permeteu, de lo que és essencialment competir. Està escrit en castellà i llegeixo textualment. Diu: competir, del latín competere, buscar con, dirigir-se con, dirigir-se a con, esforzar-se con, no se trata de esforzar-se contra, sino con. La verdadera competición implica buscar algo, la mejora del juego, la excelencia, pero buscarlo con alguien. Es el esfuerzo conjunto de dos personas o dos equipos por saber cuál es su nivel en una disciplina determinada y en un momento concreto. Solamente el esfuerzo de uno de los participantes por dar lo mejor de sí mismo puede hacer que el otro también intente dar lo mejor de sí mismo. Al aceptar el reto de enfrentarse a unas determinadas cualidades técnicas e intentar superarlas o mejorarlas, si es posible. Si por cualquier motivo una de las partes deja de competir, la competición así entendida ya no es posible. Para que una persona o grupo de personas pueda competir es necesario que ambas partes sigan las reglas del juego y busquen a través de la competición la mejora y la excelencia personal. Para sacar el mayor partido posible a cualquier competición hay que concentrarse en el proceso de la actividad, en la mejora y en disfrutar al máximo de ella y del esfuerzo que conlleva, en lugar de hacerlo en el resultado, ya sea de las acciones que se va sucediendo o del resultado final. Cuando un atleta juega fuera de reglamento, que fuera entre cometas, hace trampas o utiliza recursos antideportivos, está descompitiendo en lugar de competir. El text té un parell de cites, concretament a David i Brenda Shields, d'un llibre americà, A Guide to Pursuit Excellence in Sport and Society, i un altre de James Carr's Finite and Infinite Games, A Vision of Life as Play and Possibility. I l'últim tros, que és essencialment a continuació, diu el següent: jugar a baloncesto, apliqueu-vos-ho a qualsevol altre esport d'equip en aquest cas, implica, debido a la naturaleza del propio juego, ganar o perder. Sin embargo, aunque aprender y ganar no deberían ser en ningún caso excluyentes, no es lo mismo buscar la victoria como primer y básico objetivo que dejar que llegue a ser la consecuencia de una manera distinta de ver las cosas ante la competición. De fet, i deia al principi, segurament reconeixem els mèrits d'aquells que ho han fet una mica millor que el contrincant. Contrincant, si voleu, entès des d'aquesta manera, és a dir, com a company que ha pactat
competir, per tant, ha pactat mesurar-se d'una manera o d'una altra per jugar. Per tant, segurament ens quedem amb aquest imaginari d'aquells que ho han fet una mica millor que aquest company, rival, contrincant, o com li vulgueu dir, però el que de fet ens hauríem de quedar és amb l'esforç de tot, de tots, amb aquest pacte que tots heu fet per precisament participar, per aprendre durant el procés, i si la victòria arriba, doncs benvinguda sigui, però que en qualsevol dels casos haguem aprofundit amb el respecte, amb l'esforç, amb el treball que hi ha al darrere de tot l'esforç. Insisteixo en el nostre agraïment com a universitat a tots vosaltres, sou segurament una de les millors representacions que podem tenir, i un agraïment a tots per tot l'esforç. Moltíssimes gràcies i fins aviat.